Aquest any la farem grossa, pum, pum, pum. Amb un americanet ros i blanquet, ros i blanquet. I un croat de Badalona, que quan juga ens enamora, fum, fum, fum. Endurant a la banqueta, fum, fum, fum. Dibuixar la pissareta, fum, fum, fum. Amb l'ajuda del Miret i del Pauet i del Pauet, volem liar-la a la copa, perquè aquest any sí que ens toca. Fum, fum, fum. Set for Mets of Badalona, fum, fum, fum. I en Pau de Majoralan, sigalan, sigalan, sempre deixa grans jugades, però mai fa esmaixades. Fum, fum, fum. Un plantell de meravella, fum, fum, fum. 500 que van jugant i es van formant i es van formant amb el sàgil de la penya, que tots junts fem una pinya. Fum, fum, fum. I aquest any tenim el challenge, fum, fum, fum. Que no para de guanyar i d'il·lusionar i d'il·lusionar. Fora pinta que el lluerna, ves no pugin i fem festa. Fum, fum, fum. I el bessó tras el panyeres, fum, fum, fum. Gràcies pel vostre suport, atronadors, sou els millors, ens veiem per Nadalona. Fem la grossa sorollosa, fum, fum, fum! Mare meva, quin desastre! Sabíem que cantant és el nostre fort, però ho hem fet en equip. Però espereu, que això encara es pot millorar.